Canviem de tema, però seguim parlant d'infraestructures. La remodelació del Parc de la Torre Lluc implica també la construcció d'un nou aparcament subterrani a la ciutat. El nou espai tindrà forma rectangular, una superfície de 8.000 metres quadrats i capacitat per 272 vehicles que hi podran accedir des del carrer del centre. Amb aquesta obra es milloraran els espais d'oci i descans al parc, amb un nou paviment, nova il·luminació i també nou mobiliari. Un edifici de serveis serà, però, la part més visible del nou parc. Avui hem pogut comprovar com avancen les obres un cop cobert el sostre del pàrquing i construïda l'estructura de l'edifici de serveis. La cobertura de l'aparcament ja és acabada i ja es pot veure a dia d'avui. L'estructura del nou edifici de serveis que presidirà en certa forma el nou espai del parc de la Torre Lluc. L'activitat és intensa i un cop acabat el tancament de la coberta de l'aparcament, les màquines excavadores treballen ara en la rampa d'accés de vehicles al subterrani des del carrer del centre. Un accés d'entrada i sortida únic per arribar a les tres plantes sota terra que té el nou pàrquing. La zona de serveis canviarà simètricament d'ubicació i permetrà deixar al descobert les arcades dels jardins del museu, alhora que s'eliminarà el mur que separa el parc del carrer de Salvador Lluc, donant una continuïtat arquitectònica a tot l'espai. Un cop acabada l'estructura del nou edifici de serveis del parc, els obrers treballen ja aixecant parets i redefinint la distribució interior del mateix. Amb la remodelació integral de tot l'espai del parc, també milloraran els espais d'oci i descans, amb nou paviment, nova il·luminació i nou mobiliari. L'edifici de serveis constarà de planta baixa i primer pis, i en general l'actuació respectarà els elements més característics d'aquest emblemàtic espai. També hem pogut accedir avui a l'interior de l'aparcament subterrani, on hem comprovat que la tercera i la segona planta del pàrquing són pràcticament acabades i on s'està treballant en els acabaments i en els accessos tant de vehicles com de vianants. L'aparcament de la primera planta serà de rotació i tindrà capacitat per acollir 85 vehicles.